Benvinguts a l'internat Cal Freds, un col·legi d'educació terrorífica per monstres. Sóc en Mumus i aquests són els meus amics. El Tatín... Oh, hola, què havia de dir? Que et dius Tatín i que ets un vampir? Si és molt fàcil! Mira! Hola, em dic Gogo i sóc una princesa. Veus? Gràcies, Gogo. I jo em dic Mumus, tinc 6 anys, porto ulleres i sóc un fantasma. I junts hem creat la societat secreta d'éssers sobrenaturals, somrients i somiadors. Però ens agrada més que ens diguin... Ei, que falto jo! Lila! Sí, em dic Lila i sóc una noia llop perquè prefereixo ser una noia llop que una noia humana. Ara sí que ja hi som tots. El Tatín, la Gogo, la Lila i jo, el Mumus. I junts formem... L'Equip Z! Amb Z de mostres. Mostres, de l'escriptor best-seller Pedro Mañas. Un mostre no neix, es fa.